de la Fallera Major Infantil de València 2019. Xiqueta Daniela Sánchez i Gallard. Xiqueta Aroa Martínez i Ayala. Xiqueta Raquel Ganau i Gineu. Xiqueta Daniela Guillem i Arnau. Xiqueta Marta García i Cañadas. Xiqueta Carla Sancho i Carbonero. Xiqueta Adriana Juan y Salzano. Xiqueta Mica Ferrer i Valls. Xiqueta Delia Vicedo i Flor. Xiqueta Laura Fontes i Pérez. Xiqueta Lucía Guijarro i Carrasco. Igual el sector Rascaña tenim l'honor de comptar en una component del nostre sector a l'acord d'honor de la Fallera Major Infantil de València. Rebam com es mereix a la xiqueta Zaira Nasser i Cabrana. Rebam de igual manera a los components de l'acord d'honor de la Fallera Major de València 2019. Senyoreta Susana Yahweh i Bodoque. Senyoreta Neus Lozoya i Amargós. Señorita Azahara Vallet y Sánchez. Señorita Raquel Avivar y Pardo. Señorita Ana Euri y Monzó. Señorita Laura Benazar Lafuente. Señorita Andrea López y Salvador. Señorita Marta Alagreu y Ruiz. Señorita Laura Carballera y Mollà. Señorita Paula Santa Rufina y Terrassa. I si anunciàvem a les xiquetes de l'acord d'honor infantil la sort que teníem de tindre a Zaira entre elles, també tenim la sort de comptar en dos components de l'acord d'honor de la Fallera Major de València pertanyents al nostre sector d'agrupació. Rebam com es mereixen a la senyoreta María Cabero y Cuadro.
seria la señoreta Elena María Rivero y Simón. Senyores i senyors, la nostra fallera major infantil de València, xiqueta Sara Larrazábal i Bernal. Senyores i senyors, la fallera major de València, senyoreta Marina Tibera i Moreno.